porta a porta, us ensenyarem com hem organitzat els nostres cubells. Som-hi! Sota la pica i posarem el cubell dels envasos. A més, també hi podem posar la caixa de cartró. Com que jo represento els pobles que encara tenen els contenidors de vidre al carrer, sempre tinc a punt aquesta bossa per posar-hi tota la mena de vidre que tinc. I, el cubell reixat amb la bossa compostable aquí, sobre el pedrís, ben a mà, ben a mà. Perfecte, doncs jo he posat el cubell de l'orgànica de treure al carrer i el cubell del vidre del porta a porta a un cantó de la cuina. I el rebuig? Al lavabo. Perfecte! Què? Vinga. Els estrenem? Som-hi! I ara, la millor manera de saber si s'ha reciclat bé és el cubell del rebuig. Aquí dins només hi pot haver cendres, cigarretes apagades, pols d'escombrar, mocadors de mocar, sorra, excrements d'animals... No sé si ho he fet bé. Un moment, a veure... Tapa! Només faltaria que ara vingués el nostre veí Aiguamolls i veiés el nostre cubell de la brossa. Fuig! Calla! A veure... Ui! Saps què? Vaig a treure-ho, ho arreglo així... Fes. Però... Ara no tenim temps d'arreglar-ho.